Vinga! Només hi ha un supòsit, i és que el farem sencer, el farem a la primera i serà preciós! Tothom aquí a apretar com mai, Tothom preparat? Galero dalt! Joan, mirem-nos alçades. Sí, a tope, Aquí apretar com... Aquí. A la dreta no fa tot, No veiem el pla perquè bastant fent avançades del carrer Sant Roc. De seguida tindrem una visió clara d'aquest moment entranyable, bonic, tradicional, emotiu, de tots els elements. Ara sí! Concentració absoluta. I compto 8 passes. Vale? Vinga!